La delegació de la Fundació de l'Oncolliga de Vilablareix va celebrar el dissabte 13 de juny el segon sopar benèfic amb la participació de 120 persones al pavelló municipal. Des de primera hora de la tarda, les membres de la delegació de l'Ateneu de la Dona i veïnes de Vilablareix van començar a treballar de valent per enllestir tots els preparatius de la vetllada. A les 9 de la nit, els actes del sopar benèfic van començar amb un concert que va oferir la Coral Sant Roc. A l'acte hi van col·laborar un total de 24 empreses, entitats i veïns que van cedir pintures i diversos regals per ser sortejats en un concurs benèfic que va servir per recollir una mica més de diners per la Fundació Oncolliga. La jornada solidària va finalitzar al pavelló municipal amb el ball de Beach Shadow Girona.